Sitius Altius Fortius. Amb aquestes paraules inaugurava les primeres Olimpiades de l'era moderna el baró Pierre de Coubertin a Atenes. Amb aquestes paraules volia encoratjar els esportistes perquè assolissin el seu màxim nivell a la competició. Aquestes paraules, a més, han esdevingut el lema del moviment olímpic, que també encoratja a que actuem de la millor forma possible per desenvolupar al màxim les nostres capacitats. Amb aquest mateix propòsit, a molts llocs on s'entrena judo, podem trobar el codi moral, que és una adaptació del codi dels guerrers samurais. Aquest codi està composat per 8 valors, que serien l'amistat, l'autocontrol, la cortesia, el coratge, l'honor, la modèstia, el respecte i la sinceritat. Aquests valors van conformant a poc unes actituds i acompanyen en una pràctica esportiva que és a més una filosofia que ens orienta a utilitzar la nostra energia de la millor forma possible, no només en el nostre propi benefici, sinó també en el benefici de la societat, com a ciutadans que formem part d'una societat. Ens podríem imaginar com serien les organitzacions, empreses, grups, governs, si ens guiéssim amb aquestes actituds i ens comportéssim basant-nos en aquests valors? Doncs bé, en aquests moments en què estem reflexionant i estem replantejant-nos moltes coses, volem compartir amb vosaltres els valors del judo. Hi ha 2 tipus de valors, els valors que són instrumentals, que ens ajuden a assolir els objectius, sí? El coratge, la força de voluntat, la perseverança, el compromís, la disciplina, i després existeixen uns valors que són socials, o que diuen finalistes, és a dir, què volem arribar a ser a la vida, no? Respectuosos, honestos, honorables. I si analitzem el codi moral del judo, el Jigoro Kano el va omplir amb 8 valors. Només 2 d'ells són instrumentals. Només hi ha 2 que estan destinats a fer millor judo i a guanyar l'oponent, però la resta, els 6, tenen a veure amb quina és la teva actitud envers la persona que et vol tirar, envers la persona que et vol guanyar. Sí? I l'objectiu és el mateix, és a dir, jo seré respectuós intentant-te guanyar, d'acord? O seré modest amb l'intent d'acceptar, per exemple, que no soc prou bo, no?